Aviam, Sí, sí que em sentiu. Doncs quina il·lusió. Val, és només que va amb una mica de retard. Mireu, puc fer moltes bestieses. Puc fer que soni una cançó. Bona nit a tothom. És fantàstic o no és fantàstic? És la màgia, és el futur, això. A veure, riures. Espera't, no, riures he dit, més forts. Oh, fantàstic. No sé què més puc fer, soc streamer. Bueno, em faré streamer, ja veureu. Serà fantàstic. Què més tinc? Hi havia una vegada, en un país molt i molt llunyà, un monstre molt dolent. I la princesa del poble va trucar-li perquè sóc tonto i he picat el botó que no volia. Però bueno, ja ho veieu, això és el futur. Sou uns privilegiats els que podeu veure-ho. Susto. Riures? Grills? Cançó? I cap a casa. Adeu, merci per ser-hi. Sou els millors.